Què esperes d'aquest viatge? Espero molta passió, molt d'amor, sí, i molta tendresa. I... Tendresa no, passió. Passió només, tendresa no, tendresa no. No la volem. No. Aquest viatge no cal. Dolça besada, te gusta, te s'acaba. Elisabet, Mare, Frances. Elisabet, Mare, Frances. Últim principi de viure sense tu. On estem? Jo no sabia, jo també m'adonaries. Manuals de geografia, cent dilluns sols a un dibuix. Jo ja sabia, de l'ans que se trobaven, de cabells que s'embullaven, de mans i de perfums. Wow. Bombonets, cava i una nota, aviam què diu la nota. Senyores Colomer. Senyora Colomer. Aquí també desmarrem els grans passos. Jo no sabia que en la nit m'atestaries, eren gustos que nedaven, rebotes i racons. Jo no sabia que després me'n mataria. Unes bones ensaïmades mallorquines. Sobrassada amb ensaïmada. I arriba un dia de sa vida, és un teatre que se diu felicitat. Per què no hi ha ningú a l'aigua? No plenem. I s'hora baixa, la deixam passar i me mires tan a prop que me fa... Colònia relaxant per posar el coixí. Sobre sort, ahí está perfecto. Mentre l'Elisabet està dormint com un tornet, jo he anat a córrer pel passeig de Palma i ara em faré un banyet espectacular. La música sona tot arreu. Jo avui em quedo a casa. La vida que et mereixes. No tinc ganes de res més. De què és aquesta carta, explica'ns? Tenim per esmorzar els mallorquins. Que s'ha agafat foca. A la meva mandra, tot el que he de fer. Només puc pensar en tu, no puc treure't del cap. Tinc les neurones tontes. Esmorzar, eh? Ets la nineta dels meus ulls, quan somio tot s'hi val. I el que vull és despertar-me i que tot sigui real. La nineta dels meus ulls, quan somio... Ahir eren les llàgrimes de Sant Llorenç. Llavors, l'Elisabet i jo vam anar a buscar un racó màgic espectacular. I no sabíem on estirar-nos, així que vam decidir estirar-nos a sobre el cotxe. I de cop va passar un estel fugaç. Impressionant. Carinyo, no, que t'estimo. Que vagi molt bé, que t'estimo. Que passa molt bé amb tu per Mallorca, eh? Que no, vagi bé. Carinyo, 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 t'estimo, t'estimo. Com a primer, el puny, caridor. Ah, vale, vale. Con la garganta llena de arena y con el odio, el orgullo y la pena, así no puedo sentirme libre como el alcohol. Porque el que canta su vida llena, ven y cantemos el tiempo que queda, seamos libres como el principio de una canción. No quiero ir. Qui són aquests quadres? És Joan Miró. Veiem el símbol de la caixa per estalviar-nos diners amb un espermatozou que vol dir... Fac la caixa. Ui, ens estan robant? Com menjar, Cari. El viento en la cara, estás en un yate, agua salada. Sé que si miras para atrás aún te persigue el pasado, pero vas a toda hostia y el champán está helado. Un poco de burbujas, señorita. Gracias.
Què estàs fent, amor? Un Nutella. Xem del passat a Terra Santa, ens han deixat un paraigües, ens endurem una ensaïmada de xoco per dinar i ens estan portant les maletes, però quan sortim amb el cotxe. Ai, que mono. Per favor. Tira, tira, tira recte. Ui, cagada, no t'atreveixes. El nostre hotel, es veu desmort. Què et vindria de gust ara? Digues alguna cosa, el que et ve al cap. A veure, mira, ara em vindria tant de gust una copa de cava que... Vale. O sigui, si una copa de cava és el que em vindria més de gust. Ui, mira. Gràcies. M'ha pogut una copa de cava? Dit i fet. Dit i fet. Es marítima, vista del mar, a ver, a veure la vista. Uau! Wow. Wow. Cariño, per què plores? Explica'ns. Perquè estic emocionada. Del plan bonic. Sí, de que el bonic que és i de lo... que penses en mi, de lo detallista que ets i de com en compte tens totes les coses i quan has escrit la carta d'aquest matí. Siento lo mismo por ti. No n'has de parar perquè menys el mal a tot. Sí, que bien. Adoro sentirte, verte, moverte y sorprenderte. Isabel, desperta! Ja em banyaré, però mira què hi ha aquí. L'arc de Sant Martí. Tu segueixes dormint, Elisabet. Jo, després de banyar-me al mar, he vingut a l'habitació. He entrat, m'he dutxat, no t'has enterat de res. He sortit a fora, de cop ha deixat de ploure i fa un sol impressionant. He vingut a la piscina i ara estic llegint. Llegado a la ciudad y no sabes lo bien que me sienta, mamá. Los días tranquilos transcurren serenos, tus pasos, los míos, peinando el sendero. ¿Quién dijo que los muertos no iban a resucitar? Hoy llego más puro que el agua mineral. Cara, tu casa, tus ojos sonriendo a mi cara. La brisa a la mañana, sube por la ventana. La calma, caricias, tu respiración. Resuenan campanas desde el comedor. Las nubes en el cielo y pasa un avión. Dibuja una... T'he vist. Sí. Oh, mama. Oh, mama. Reinat. Quin vestit. Quin tros de dona. Què tenim per aquí? Per llogar-hi cadires. Per llepar-se els dits. Per sucar? Dip pa per sucar el melindro? Nosaltres no triem. No hi ha paraules pel que ens fem. Ven, una sensació de vent, descalça dins l'hivern. Som la calor que xambla el cel. Què bé, és que ja no veus alcohol. Canta corrompre't. Vivim o així. Freda d'ara. El plat típic de la Pont de Sant Pere. Un peix que no descassa, cresca en aquesta platja. És el gaire salós. Per perdre'ns en pensar. Mirant enrere costa més seguir. Si no patim, només serem aquí. Per què? Som el dia i la nit.
marxa amb demà.